la moció 614, que és la que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana més MDC, instant l'Ajuntament a adherir-se a la campanya No puc esperar. Té la paraula el senyor Ricomà. Bé, moltes gràcies. Gràcies per les lliçons reiterades. L'altre dia la senyora Forí ens explicava la nostra disposició per fer uns cursets de com s'ha de fer les mocions, i avui el senyor alcalde ens explica que hem de fer les coses a fosques i fer números i no sé què més per no portar al ple debats que ara entenem que des de la ciutadania. Vostè diu que aquest ple avui no hi ha titulars i que aquest ple hi ha un titular. El titular que hi haurà és que l'equip de govern nou, que fet amb unes condicions que tots sabem difícils d'explicar, a més té pànic als plenaris, i a més està fent el possible per demostrar-nos a tots que les nostres propostes són rebutjades sistemàticament. Però estem dient propostes com la d'apropar Tarragona a l'aeroport del Prat, una cosa tan lògica i tan de sentit comú, vostès ja veuen com carai defensaran fora d'aquí. Perdoneu, l'equip del govern ho té a contra. O sigui, hi ha a contra. Per tant, és matemàtic, eh? És amb el tema, diversos temes que hem tingut del més senzill. Per tant, jo crec que vostès el que volen és demostrar-nos que som en posició i que el que portem aquí ho perdrem. Per tant, que busquem la vida en altres llocs, ja sigui quartos foscos o ja on puguem. A veure, el que presentem ara és una proposta que, sincerament, és que ja em semblaria increïble que no la votessin. Senzillament és fer de la nostra ciutat una ciutat... No, ho dic a l'avançada, perquè porteu tot un dia, tot un dematí, votant en contra coses que, com diu el senyor Milà, no, però sí. O sigui, penseu una cosa, i vostè mateix diu, vota una cosa que no, del senyor Fernández, i en canvi diu que està a favor de les diputacions. Per tant, incongruència absoluta total. Però bueno... Continuo, home, no, perdoni, li fa gràcia? Com vostè parlava jo no reia, eh? Sí que em fa gràcia. El que vostè deia també era ben ridícul. Sí que em fa gràcia, sí. Ah, doncs molt bé. Gràcies per respecte com a alcalde. El tenia per una altra cosa, la veritat. El tema és que una ciutat com la nostra se dignifica en accions, entre altres accions solidàries, entre altres actuacions a favor de gent que tenen problemes, que potser no són un nombre important de ciutadans, en quant a nombre, però sí que tenen problemes que per ells són molt importants i que a ells els impedeixen fer una vida normal. En aquest sentit, hi ha una campanya que es diu No puc esperar, que està dirigida per l'Associació de Malalts de Crohn i Colitis Ulcerosa. El problema és tan senzill com que aquesta gent necessita un lavabo a prop perquè tenen un problema mèdic no contagiós, que és el d'haver d'evacuar. És una iniciativa adreçada a malalts amb malalties inflamatòries intestinals, malaltia de Crohn, colitis ulcerosa i també pacients ostomitzats, pacients sotmesos a cirurgia de càncer de recte. Hi ha altres situacions que els metges es cansen de dir si realment estan en aquella fase, en aquell moment, que necessiten aquesta urgència. Aquestes persones poden tenir necessitats imprevisibles, contínues, d'anar al lavabo. El que es tracta és que l'Ajuntament de Tarragona, com han fet altres ajuntaments, com han fet els ajuntaments, entre altres, Girona, Sabadell, Terrassa, Santa Coloma de Gramenet, Puigcerdà, Solsona, Calonja, Ripollet, Palamós, doncs que facilitin una campanya que tindrà diverses potes. Una per l'Ajuntament, l'altra serveis mèdics de la ciutat, que són els que han de dir que les persones necessiten aquest tracte, i altra els establiments comercials, restauració, etc. D'aquestes tres potes neixen atendre dues necessitats imperioses, que són l'accés ràpid, gratuït als lavabos, a qualsevol lloc i sempre que ho necessitin, i també una cosa que com a ciutat es dignificaria i és conscienciar la societat sobre el problema de les malalties inflamatòries intestinals. Es tracta de millorar la qualitat de vida d'una sèrie de persones. No puc esperar, compta amb el suport de la Catalunya, del Consell Consultiu de Pacients del Departament de Salut i de la Generalitat de Catalunya, de la Societat Catalana de Digestologia, de l'Institut Català de la Salut i del Grup Espanyol de Treball en Enfermedades de Crohn i Colitis Ulcerosa, i la col·laboració de ABB-BIE. Per tant, nosaltres proposem que s'acordi demanar l'adhesió
de l'Ajuntament de Tarragona al projecte No puc esperar, amb la finalitat de col·laborar i ajudar a la difusió de la campanya, promoure l'adhesió als comerços i associacions comercials de Tarragona al projecte No puc esperar, promoure la difusió del projecte No puc esperar a tota la ciutadania de Tarragona, amb especial atenció als comerços i als caps del municipi, i finalment promoure campanyes divulgatives sobre les malalties digestives per a tota la ciutadania amb la col·laboració de les entitats especialitzades. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. La senyora Estrada té la paraula. Gràcies. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció i volem felicitar el grup municipal d'Esquerra perquè no és la primera vegada que presenten una moció per defensar o per posar solució a persones que pateixen malalties concretes i per tant doncs, bueno, pensem que és lloable. Però pensem que al cap i la fi, tot i que votarem a favor, és posar un pedaç en una problemàtica que tenim a la ciutat que està relacionada amb la manca de lavabos públics. Clar, es dona la circumstància que aquesta reivindicació des del nostre grup municipal, des de la CUP, l'hem formulada en diverses ocasions a la comissió informativa pertinent. I amb això, en cap cas, estic responsabilitzant el conjunt de tècnics i tècniques. Amb això el que vull dir és que al final acabarem presentant una moció. Perquè tot i que hi ha coses que les parlem a les comissions informatives, com no hi veiem una sortida, com no hi veiem una materialització, doncs al final ho acabem portant a debat a dins del plenari. D'altra banda, nosaltres també hem proposat que les comissions informatives i les diverses reunions es puguin gravar, també els consells d'administració de les empreses municipals, però bé, això tampoc no toca. Miri, alcalde, és que ja no sabem quines mocions podem presentar i quines no podem presentar, quines toquen, quines no toquen. Clar, vostè diu, no, a mi m'és igual, però després el zasca ens l'emportem, no? I és bastant gratuït, perquè fixi's que quan presentem mocions de caire polític o ideològic no toca, perquè clar, això són temes doncs, que s'han de debatre en altres espais, perquè no són temes municipals. Quan portem mocions que tenen a veure amb el que és la gestió del dia a dia de la ciutat, tampoc no toca perquè clar, nosaltres no estem a l'equip de govern i per tant doncs, tampoc no convé, i a més sempre proposem aquelles coses doncs, que resulta que ja s'estan fent. Clar, és que sap què passa? Que moltes de les coses que es fan o que es planifiquen no ens n'assabentem. Perquè, bueno, doncs perquè allà en aquells espais en els que teòricament doncs, ens hem d'assabentar, doncs no flueix la informació, podria ser més fluida, però no flueix. Ens sembla bastant bastant agosarat que s'atreveixi a qüestionar si nosaltres treballem o deixem de treballar. Nosaltres treballem, i quan dic nosaltres, no parlo només del grup municipal de la CUP, parlo de tot el conjunt de l'oposició, treballem a les comissions informatives, treballem als consells d'administració de les empreses municipals, ens reunim amb els consellers i conselleres, ens reunim amb tècnics i amb tècniques, i parlo, perquè en tinc constància, per tots els grups municipals que estem a l'oposició. Sap què passa? Nosaltres pensàvem que era una cosa de la CUP, que la CUP no era benvinguda, no? En aquest ajuntament, com ens passa a molts ajuntaments, que la CUP doncs això és un territori hostil i que no són benvinguts. Però, sincerament, penso que el problema és que en aquest ajuntament l'oposició no és benvinguda. Vostès han tingut diversos mandats molt plàcids, molt còmodes, i això de tenir aquí diferents grups municipals que els hi qüestionin coses, que els hi proposin, i sobretot que posin entrebancs entre cometes. Els entrebancs simplement és qüestionar la seva política. Això són els entrebancs, segons vostès, doncs molesta i molt. I el que estan fent és permanentment jutjar i intentar desacreditar-nos. I li dic una cosa, amb aquesta actitud, per part nostra, si més no, per part de la CUP, nosaltres el que tenim clar és que som més necessaris que mai. I ara bé, vull posar de manifest una altra qüestió. Abans ho he dit i ho torno a reiterar. El diàleg que vostès, doncs, del que feien bandera en campanya electoral, aquest diàleg, quan no tenien el pacte aquest que tenen ara, el pacte de la debilitat, el pacte del Partit Socialista, que en cada mandat va perdent regidors, el pacte amb el Partit Popular, que anaven per governants de la ciutat i s'han quedat pel camí, i el pacte amb Unió, que està amb concurs de creditors, aquest pacte de la debilitat, ara ja no necessiten ni fer veure que volen dialogar, ni fer veure ho necessiten. I la prova més flagrant ha estat passar olímpicament de l'última junta de portadors que hauria solucionat moltes problemàtiques. Això per posar un exemple, per posar només un exemple. Mirin, són vostès
els que m'han demanat a mi i a l'equip de govern per què votem que no. Nosaltres no volíem donar cap explicació. Són vostès els que ens ho han demanat. No volem donar lliçons a ningú. Vostès poden presentar 21 i 121 mocions, si volen, sobre el contingut que vulguin, sempre i quan sigui institucionalment respectuós i corresponent. Sobre el que vulguin. Ara, nosaltres haguéssim votat el que haguéssim votat. Són vostès que ens han demanat explicacions a nosaltres, sí senyor Ricomà, sobre per què érem coherents o no. No es preocupi tant per la nostra coherència, preocupi-se'n de la seva. Preocupi-se'n de la seva coherència. Nosaltres ja la defensem. No es preocupin. I mirin, si he respost és perquè el senyor Rubén Viñuales m'ha fet una pregunta directa. Directa. I he intentat respondre de manera extensa, perquè m'ha demanat què és el que jo feia quan estava a l'oposició. I els recordo que m'he passat uns quants anys a l'oposició, eh? Uns quants anys a l'oposició, amb majories absolutes de govern i sense majories absolutes. I si he respost, no és per donar lliçons a ningú, Déu me'n guard, és perquè algú m'ha preguntat. Vostès presentin les mocions que vulguin, és evident. I insisteixo, no haguéssim respost si vostès no ens haguessin demanat per què voten que no. Jo els hi pregunto per què voten que sí. Vostès sabran, vostès explicaran als seus votants i als ciutadans de Tarragona i ciutadanes de Tarragona per què voten que sí. Ara, estan tan preocupats per la coherència o no coherència de l'equip de govern que perden de perspectiva altres coses, altres incoherències. Escolti'm, jo em limito a ordenar un debat i a respondre si és que hi ha una interpel·lació directa. Els hi he dit a vostès, home, és desitjable que no presentem tantes mocions, més aviat per una economia de temps, però escolta, si, els hi han dit alguna vegada que no presentin una moció, dues mocions o tres mocions, facin el que convingui, el que creguin convenient, i no hi ha cap mena de problema. És possible que en algun moment doncs, ens haguem de plantejar aquesta dinàmica de mocions, però no seré jo unilateralment qui se la plantegi, ja li asseguro, ni aquest equip de govern. Respecte del per què no es va convocar la Junta de Portaveus prèvia, senyora Laia Estrada, vostè sap perfectament que jo era partidari sempre de fer la reunió prèvia al plenari i que va haver portaveus que van dir que no valia la pena. Van haver no un o dos, no. No la senyora Sentís, més d'un que van dir que no valia la pena perquè no arreglàvem res. Per tant, escolti'm, no faci com a l'escola, és la nena de la tercera fila, és la nena, no. Aquí, més d'un portaveu es va pronunciar que no valia la pena i jo, que consti que vaig defensar aquesta dinàmica, i vostè ho sabrà perfectament i si no, a les actes de les comissions de les juntes de portaveu ens podem remetre i les tindran. Per tant, aquest retret el pot fer i té tot el dret a fer-ho, però no a la presidència en aquest cas, no a la presidència. En fase de debat, el senyor Velló té la paraula. Bé, tots plegats podrem assistir en aquests 4 anys a un curs accelerat d'oposició que disfrutarem a base de bé. Crec que hem d'agafar la part positiva. Intueixo que dins de la política municipal tots plegats estem vivint un moment excepcional, no? Un moment interessant que cal doncs, que cadascú faci la seva feina i intentem fer-la el millor possible. Per part del grup de Convergència i Unió, així ho farem, mirarem de sempre que sigui possible doncs, ser el màxim de curosos, coherents i de treballar per la ciutat com ho estem fent. I no m'extendré més amb això perquè crec que ja hem parlat suficient. Ara anem a parlar del no puc esperar. En aquesta ciutat nosaltres donarem suport amb aquesta moció. Intueixo que potser aquell pixonet del senyor Fortuny que potser em va dir que sí que votarà. Però bé, jo crec que en qualsevol cas és una moció constructiva molt interessant i que va en benefici d'aquestes persones que pateixen aquestes disfuncions, que pateixen aquests problemes. Però a banda d'això també hem de tenir en compte, i m'afegeixo a la línia de la senyora Estrada, de que els serveis públics d'aquesta ciutat és una assignatura pendent, cal donar-li una resposta. No solament ja pels ciutadans de la nostra ciutat, sinó pels visitants que quan venen aquí es troben de que tenen que acudir als espais públics, als lavabos públics, als espais de restauració, que una vegada més doncs, fan una funció molt important donant servei d'una manera desinteressada amb totes aquestes persones que necessiten aquest tipus de servei. Per tant, valdria la pena doncs, aprofitar en aquest moment doncs, també per
per agrair la feina que fa la restauració d'aquesta ciutat en aquest sentit. I després també incorporar que una Smart City, ara fa dies que no en parlem de Smart Cities, el senyor, això qui ho porta ara, el senyor Vilamayor o el senyor Alejandro, el senyor Fernández? Vilamayor. Ara fa dies que no sentim parlar de Smart Cities a Tarragona, no? En una època va ser el top, va ser la... Però entenem també, senyor Vilamayor, que partint d'una Smart City doncs també cal que incorporin serveis smarts, no? I per tant el tema aquest que estem parlant ara i el tema dels serveis públics, diguéssim, seria un dels elements bàsics i primaris que una ciutat intel·ligent hauria de tindre de cara amb els seus visitants. Res més, gràcies. El senyor Alejandro Fernández té la paraula. Moltíssimes gràcies, president. Quan s'acabi aquest plenari, haurem consensuat amb els partits de l'oposició 3 declaracions institucionals i 9 mocions votant favorablement, com serà aquesta. Aquesta votarem a favor. Ho dic bàsicament perquè, escolti'm, 3 declaracions institucionals, 9 mocions, d'aquí a dir que es desacredita, s'aïlla, es margina, s'humilia l'oposició, jo crec que hi ha una gran diferència. De fet, una de les poques que es diu que no ha sigut la del Partit Popular. I li puc assegurar que no tinc cap trauma. Ni em sento desacreditat, ni marginat, ni humiliat, ni res. Desacreditat, diuen vostès. Bé, les úniques expressions de manca de respecte que s'han sentit aquí no han sigut precisament del govern cap a l'oposició. Han sigut de l'oposició cap al govern i cap a una persona de l'oposició. I la senyora sentís jo tan tranquils. Perquè, senyors de la CUP, tan moderns i tan transgressors que diuen que són, tenen la pell molt fina. Vostès poden dir de tot, acusar de lladre a tothom, dir barbaritats, dir que som la casta, que no sé què, i en canvi a vostès li voten una moció en contra, ui, em desacrediten, em marginen, m'humilien. Escolta'm, una miqueta de duresa mental. Si no, començo a patir per vostès. Quan acabi la legislatura estaven deprimits. Han de tenir una miqueta de força mental, eh? Perquè això de la política és molt dur i porten molt poc de temps i estan deprimits, marginats, desacreditats i tristos. Per tant, s'han d'animar una mica. No passa res perquè 3 o 4 mocions diguem que no. La vida continua. La vida continua. A partir d'aquí, li faré, i ja per la resta de grups, un resum dels criteris, ara parlo en nom del Partit Popular, i que s'han consensuat amb la resta de membres del govern, de per què diem amb unes mocions que sí i per què diem que no. Crec que és important resumir-ho. I més que res, que quedi clar. Mirin, la tasca de l'oposició és, evidentment, fiscalitzar, controlar el govern. També tenir iniciativa, efectivament. També instar el govern a través de l'oposició. Ara mateix han presentat una moció on s'instarà el govern a fer una sèrie de coses. L'hem aprovat. O sigui, no és només fiscalitzar, controlar, també pot tenir iniciativa. Ara bé, quin és el nostre entendre el paper que no ha de tenir l'oposició? Primer, instar el govern a coses que ja es fan i que a més se sap que ja es fan, com ha passat amb l'autocaravana o com va passar amb el tema de l'enllaç amb Sant Salvador, que se sap que està pressupostat i que es va presentar a Casa Canals com un dels projectes de l'equip de govern. Després hi haurà més mocions d'aquestes que se sap que s'estan fent i que a més es van presentar amb mitjans de comunicació i el pacte a Casa Canals com a eixos fonamentals de l'acord. Dos, d'altres mocions que direm que no sistemàticament, aquelles que vulguin modificar el pressupost a través d'una moció, perquè no es pot fer, i a més perquè això vol substituir el govern, i això tampoc ho acceptarem. No acceptarem mocions en les que vulguin aprovar coses, instar el govern a fer coses que ja s'estan fent, i no aprovarem mocions que vulguin substituir el govern fent modificacions pressupostàries. Ara bé, quan presentin coses noves, raonables, i que ens agradin, tampoc hem de dir que no a tot, que sí a tot, malgrat que el senyor Martí i la senyora Estrada es deprimeixin quan els diem que no. Però quan presentin coses que encara queden, repeteixo, 3 declaracions institucionals, 9 mocions, dir que això és un govern que margina l'oposició, francament, revisin una miqueta la pell més gruixa, que francament, això com deia abans, és molt dur, queda molta legislatura per davant i ens hem de cuidar tots. Gràcies. Gràcies pels consells d'autoajuda també. Passaríem a votació, perquè no han votat encara. Vol procedir a votació o s'aprova per unanimitat? S'aprova per unanimitat. Perdoni. No, hi haurà explicació de vot igualment, però s'aprova per unanimitat? Sí o no? Sí? Doncs s'aprova per unanimitat. Ara sí,
explicació de vot de tothom que no hagi intervingut, excepte el ponent que pot intervenir. Senyora Sentís, té la paraula. Gràcies. He votat que sí amb aquesta moció perquè hi estic d'acord i em sembla raonable. Normalment intento argumentar per què voto que sí i per què voto que no, i accepto que hi hagi gent que no li agradi el sentit del meu vot, però és la meva responsabilitat votar i intento fer-ho responsablement d'acord amb uns criteris que potser la gent no comparteix, però que són els meus. Una cosa, a veure, s'ha parlat de mi com oposició de l'oposició. Anem a deixar clara una cosa. El govern és un bloc perquè ha pactat per ser govern, i és lògic que hi estiguin d'acord. L'oposició no som un bloc, no ho hem de ser, no ho podem ser. Ens vam presentar a les eleccions en programes diferents. I si ara resulta que hi ha un bloc d'oposició al que pertanyen tots menys jo, que m'expliqui quin bloc d'oposició han pactat que fan coherents o que fan compatibles els diferents programes que teníem per presentar-nos a les eleccions. Vull dir, cadascú fa l'oposició que considera que ha de fer. I jo no faig oposició juntament amb els altres membres de l'oposició perquè, evidentment, el meu programa i el programa de Ciutadans o el programa de Convergència no tenen res a veure. Si podem acordar coses i les acordem, perfecte. Però, en principi, cadascú fa oposició per la seva banda. De la mateixa manera que si podem acordar coses amb el govern, millor, perquè tenim més possibilitats de que siguin pràctiques, que al final és el que ens interessa. A veure, jo tampoc no volia enredar-me massa amb aquest tema, perquè el que em sembla preocupant és que portem tot un debat d'una moció amb la que tots hem votat favorablement, discutint no sobre el contingut de la moció, sinó sobre el que fa o deixa de fer cadascun dels grups que està en aquest plenari. Escolta'm, és que a la ciutadania de Tarragona els nostres problemes interns no li importen, no són importants. El que importa és què fem aquí, què decidim, si és factible o no és factible. No si m'ajunten, no m'ajunten, si esta niña ha dicho o si m'ha impedit que faci no sé què. De veritat, és que no li interessa a ningú, no m'interessa ni a mi. Grups que puguin tenir intervenció, el senyor Ricomà com a ponent i la senyora Santos. En tot cas, serà molt ràpid i agrair-vos a tots que hagueu votat a favor. Creiem que aquest tipus d'iniciatives són bones per la ciutat. Si a més, davant del debat, aquesta votació unànim ajuda una mica relaxats a tots una mica, doncs estarà benvinguda. I no res més, vull dir, per tant, crec que un col·lectiu de persones que estan invisibilitzades, que l'Ajuntament de Tarragona ajudarà a partir d'avui a que siguin visibles. Gràcies. La senyora Santos té la paraula. Gràcies, alcalde. Bé, evidentment, sí, aquest era un projecte del que havíem sentit a parlar, però la veritat és que no havíem començat ni pensat en tirar endavant i ens alegrem de l'oportunitat que tenim per fer-ho. Només volia fer esment als lavabos públics i dir-vos que el conseller Milà, des de l'àrea de territori, està treballant en trobar ubicacions per uns possibles lavabos públics que fan falta a Tarragona i que comptarem amb això també. Vull dir que també serà un desofec per les persones que ho puguin necessitar, no només aquestes, sinó tota la resta. I que esperem, com vostès saben, aquesta moció depèn molt també de la voluntat de tot el teixit comercial, turístic i de restauració de la ciutat de Tarragona, que esperem que, com en altres ocasions, respongui de manera favorable. Gràcies. Per completar aquesta necessitat de serveis públics, us diré que hem parlat diverses vegades amb l'antic cinema, no sé si és Coliseu o no, aquell de la Rambla Vella, que ha quedat... Capitol, perdoneu. Perquè la part de darrere, que ara està ple de... Bueno, ple de cartells no, perquè ho hem fet netejar diverses vegades, i a més és de pas de turistes, poguéssim fer uns serveis públics, perquè per allà passa pràcticament el flux major de gent que va del museu i la capçalera del circ fins a la Rambla i a l'inrevés, no? I estem parlant, per tant, si ens ajuden a aconseguir-ho, és un bon lloc que a més pot generar un o dos llocs de feina. Per tant, en la mesura en què puguem, tots plegats aportem aquestes idees. Des que hi havia la senyora Patricia Antón, l'únic que hem aconseguit, amb la propietat, i no és poc, és que quedi més net i més presentable que el que ho estava, que estava fet un desastre. Ara el següent pas seria que allà on hi havia la guixeta, més el hall de l'antic cinema, poder-hi ubicar 3, 4, 5 serveis per donar servei a la gent que ho necessita de pas o no, no?